bé, avui hem tingut el goig de poder venir a les instal·lacions esportives del Real Club Deportiu Espanyol per poder fer la primera fase de la presa de mides de lo que és el concepte de senyor vesteix a mida. Es tracta de poder, en un sistema que parteix de la mida sartorial i de la màxima tradició i del màxim ben vestir, passar a jugadors, passar a tècnics i passar a tot el cos de l'equip de l'Espanyol per poder donar a cadascú el seu caràcter i a la final donar dins d'una uniformitat una personalitat concreta a cadascú. El senyor vesteix a mida des de l'any 1961 i per tant doncs, avui aquí hem vingut amb totes les americanes, amb tots els patronatges, amb els pantalons, amb les camises, per poder deixar doncs, un uniforme que de ben segur serà còmode, elegant i molt, esperem que molt, molt a gust de l'usuari. El procés de la mida de senyor té evidentment una part industrialitzada on totes les mides són introduïdes en un sistema de software propi que va parar en uns patrons que estan probablement establerts i que, tot i que a dia d'avui es talla tot amb ordenador i es talla i es cus amb màquines, diríem, industrialitzades, permet alhora poder tenir la mateixa exactitud que teníem quan això es tallava amb les tisores 1 a 1. De fet, la nostra producció segueix sent 1 a 1 i, com veieu, la presa de mides és totalment artesanal com ha sigut tota la vida. De fet, els nostres tècnics són quasi sastres, no cusen, però sí que poden saber quines són cada una de les necessitats més escaients per la configuració de la persona, per al gust de l'usuari i, sobretot, acordes en el moment actual, en la seva línia, en el seu fitting i també en la moda de dia d'avui.